Bon dia a tothom. Avui sortim d'Arenas de Cabrales cap a Sotres, 17 quilòmetres per una carretera estreta, paisatgística, com podeu veure, i amb unes fortes corbes al tram final. La ruta d'avui la començarem des del mateix poble de Sotres i anem a Penyamaín, uns 14 quilòmetres de recorregut circular amb un desnivell positiu i negatiu d'uns 930 metres. Acompanyeu-nos en aquesta ruta en la qual, després us explicaré, vam tindre dos moments en els quals vam estar a punt d'haver d'abandonar aquesta excursió. Per sort, no va passar res greu, però podia haver provocat que haguessin d'abandonar l'excursió i haver de tornar inclús a Mallorca. Bé, ja sabeu, el factor de la sort sempre juga un paper molt important també a la muntanya i realment aquell dia els astres estaven de la nostra part. Un cop arribats al poble de Sotres, a 1.175 metres d'altitud, van haver de desfer 2 quilòmetres de carretera fins a agafar un camí a la nostra esquerra de terra que baixava fins al riu Tuge, per després continuar per les invernales de Teixu. Nosaltres seguíem la ruta per Wikiloc i ens va sorprendre que la majoria de comentaris sobre aquesta ruta la qualificaven de fàcil. Bé, és veritat que no hi ha passos difícils ni aeris, però la contínua pujada, afegint que el dia era força calorós, nosaltres la qualificaríem de moderada, sobretot degut al fort desnivell havent-se en pocs quilòmetres. Evidentment, Penyamaín no és cap 2.000, és un pic que arriba als 1.600 i pico, però no s'ha de menystenir en cap cas. Aquí ens podeu veure caminant per una pista de cabanyes i de pastures que anomenen de Canero. Uns metres més endavant van trencar a la dreta ja per una part on es deixa la pista i comença la pujada per un sender clar, ja agafant la majada de Robre. Va ser en aquell moment, un cop havien deixat la pista i començaven a pujar cap a la majada de Robre, que en un moment donat havien de creuar una pista que estava ballada per un filferro. Jo vaig passar primer i a l'hora de saltar el filferro se'm va enganxar la bota del peu dret i jo al moment de voler desprendre'm vaig perdre l'equilibri i vaig caure cap enrere donant una volta de campana. Julio es va espantar bastant. Jo la veritat que mentre queia, i ho recordo molt bé... Aquí estamos, un tentempié per poder continuar tranquil·lament aquí en aquesta ombra, anem cap allà i com tots els dies, és espectacular. Estava molt tranquil i, per sort, no em va passar res. Em vaig aixecar ràpidament i vaig notar que no tenia cap mal, no m'havia fet mal enlloc i bé, vaig donar les gràcies de no haver-me fet cap mal perquè podria haver estat molt més greu. Suposo que el fet de portar la motxilla també va esmorteir bastant el cop. Com això? Cuida't, és un abejorra ahí. No, espectacular això, No es pot dubtar que no sigui espectacular. Sí. Crec. I avui tenim un cel molt
Molt blau, les vistes seran dignes de veure. Encara ens queda una micona bona, però jo què sé, ja no sabem ni d'on venim ja. Sí. De muertos al río ja. Tu ves, venim molt lluny d'aquí. Molt lluny, sí. Molt lluny. Jo soc unes quantes hores ja caminant. Mare de Déu, avui el tenim ben a prop. El rei, com se digui. Sí. Un riello. Esteu collons. Aquí, uns metres abans del punt on ens trobem, a Julio li va succeir el segon contratemps del dia. Per desgràcia no ho està gravat, però bé, resulta que va estar a punt de trepitjar una víbora de Sewane, que bé, tot i que no acostuma la seva picada a ser mortal en adults sans, però el seu verí és suficientment potent com per provocar complicacions severes si no es tracta adequadament, per la qual es recomana rapidesa en l'atenció hospitalària i clar, nosaltres ens trobàvem al mig de la muntanya i bé, hagués estat un molt seriós problema. Per sort, jo la vaig poder veure com es retirava del camí lentament, però bé, no va passar res i tot va quedar en un susto que diuen, però Déu-n'hi-do. O sigui, sempre que anem per la muntanya, amb molt de cuidado de no sortir de les zones dels camins i si ho fem, molt de cura a on posem els peus perquè bé, n'hi ha serps i en el nostre cas vam poder veure una víbora de Sewane. Quedava clar que avui, aquell dia, era el nostre dia de sort. Havien passat 2 perills per la nostra salut i bé, una mica trasbalsats, però van continuar la nostra ruta sense més problemes. Malauradament, no vam aconseguir arribar a Penyamain. Ens varen quedar molt a prop, una mica abans d'un relleu anomenat Cabezona Quemada la Mesa, que estava a pocs metres del cim. Però és que la forta calor, l'esforç acumulat i els 2 sustos previs varen fer que en un cert punt ens paréssim i ja no decidiren continuar fins al cim. De vegades cal escoltar el cos, sospesar les condicions climàtiques i triar el que és més convenient. Per nosaltres l'important ja estava aconseguit, que era disfrutar de la muntanya. L'objectiu final, és veritat, no es va complir, però més important era mirar per la nostra salut. Sempre s'ha de saber quan és moment d'abandonar, sobretot a la muntanya, i això és el que vàrem fer. De fet, no havíem de demostrar res a ningú, i tampoc a nosaltres mateixos. Simplement hi ha dies que les coses no surten com vols i davant el dubte sempre el seny i la seguretat física. Les muntanyes, com jo sempre acostumo a dir, no es belluguen i sempre es pot tornar. I parlant de tornar, havien deixat el cotxe al poble de Sotres. Es troba a 1.175 metres d'altitud. Així que els últims 2 quilòmetres de tornada, salvant un desnivell d'uns 250 metres, varen ser esgotadors, per carretera i amb una calor sufocant. No tot havia de ser negatiu, però nosaltres ens preníem l'última pujada amb riure
i desesperació alhora. La gran sort va ser que, tot i arribar passades les 3 a sotres, ens varen aturar a un hotel-restaurant que es diu Penya Castil, amb la idea de prendre un refrigeri i saciar una mica la set que teníem. Però parlant amb el que semblava el propietari del restaurant, ens va poder trobar una taula al mateix bar i ens va dir que si volíem dinar ho podíem fer. Realment era diumenge, el poble estava superple de gent i jo crec que ens va salvar el dia. Jo crec que ens va veure les cares una mica i se'ns va apiadar de nosaltres. I bé, vam prendre un xai boníssim, o sigui que moltíssimes gràcies realment a aquest senyor i al seu local perquè realment es van portar molt bé amb nosaltres. Des d'aquí li estarem eternament agraïts perquè ens va salvar el dia i va fer que poguessin descansar amb un molt bon àpat. Després de 3 dies de caminades pels pics d'Europa, ens van autoregalar un dia de descans. Ens vam apropar al mar Cantàbric per visitar el poble de Cudillero, una joia de la costa asturiana que es troba a uns 153 quilòmetres d'Arenas de Cabrales. Un cop arribats al poble, vam passejar una mica pels seus carrers empinats i també van tindre molta sort de trobar una taula al restaurant La Taverna del Puerto on van gaudir d'una meravellosa caldereta de bugabant.